Hola, bon dia a tothom. Jo benvinguda en aquesta jornada de formació que tenia la data d'avui. Des de la comissió de formació ens va semblar, que us ho explicaré millor a Jesús, que és un dels testimonis, que potser tocava abordar el tema de la mort. Òbviament des d'una perspectiva esperançada en la resolució, però bueno, és un tema que en la nostra societat es defuig bastant, és un tema tabú. Pensàvem que potser fins i tot a l'ACO també era un tema tabú. I bueno, vam decidir aquest cop abordar-ho així directament. Llavors us explico una mica la dinàmica de la jornada. Primer veurem un petit vídeo amb unes cites per anar allò entrant en matèria. Després, els tres testimonis, que són la Paquita Montaner, militant de l'ACO de la zona del Besòs, que suposo que ja la coneixeu. El Consell va ser la presidenta de la mesa, per tant, la gent no ho coneixen. El Jesús Lanau, jesuïta i conciliari de l'ACO des de fa molts anys i conciliari de la Comissió de Formació. I el Víctor Codina, un sacerdot jesuïta que ha fet bastantes col·laboracions a l'ACO. Em sembla que alguna xerrada, alguna col·laboració escrita i bueno, també ens acompanyarà avui. Quan ells acabin les seves exposicions, dedicarem un temps personal a que cadascú reflexioni una mica seguint la mateixa pauta que ells hauran seguit pel seu testimoni, que són les qüestions que teniu en aquests papers que s'han repartit. Dedicarem això una mitja horeta al temps personal, després ens tornarem a trobar. No sé massa com ho podeu repartir. Imagino que una mica a la sala, una mica per aquí a la parròquia. Si algú té ganes de passejar, ho podeu fer, però que bé, si no té fred. I després, bueno, això passada la mitja hora, ens tornem a trobar aquí per compartir una mica el que cadascú vulgui o bé compartir o bé preguntar alguna cosa als testimonis. Després acabaríem amb un cant pregària final, que ja coneixem, el Vici Divin. I al final acabarem amb un petit pica-pica. D'acord? Doncs, bé, sigueu benvinguts.
jo pensava ahir que una imprudència meva, que em va produir una caiguda, una trencadura del pelvis, no tindria tanta cua. He arribat a fer una jornada de l'acte sobre això. Per què va sorgir a la comissió? Perquè jo us ho vaig explicar, i us ho tinc escrit. La meva experiència, personalment la part clínica, com va estar el clínic, doncs, sinó la posterior estada a la nostra infermeria de Sant Cugat, si us destinin aquest gran edifici, la part de la infermeria de les persones o que estan convalescents, naturalment, o ja definitivament, un geriàtric, amb les situacions que us podeu imaginar de persones amb diversos graus de malaltia, però unes quantes amb deteriorament mental i físic bastant important. I això em va fer pensar novament coses que havia pensat sobre la mort i també sobre, que és el que volia remarcar avui, sobre l'etapa final de la nostra vida. No saben quan és morir, no sabem com, alguns que potser millor, podem atropellar, no em podria atropellar l'autobús que no m'atropellar, però vull dir, no reconeixo que això és impredicible, no? O podem tenir una mort molt llarga, un procés de malaltia bastant més complicat, bastant més dur, etc. Jo, per altra banda, tinc una experiència molt recent, de fa una setmana, que va morir una cunyada meva, però bueno, va ser una mort d'aquestes que voldrien molts, no? Estava amb un càncer molt seriós, durant uns, com que està fa 5 o 6 mesos, però resulta que ella no patia gens. L'única cosa que va notar, una insensibilitat als braços, tenia el cervell. Però només que va fer això, va anar en vano, diguem-ne, l'actitud i l'orina de vida, però 4 dies abans de morir, que vam celebrar el seu aniversari curiosament, i un rostre plàcid, transmetia pau. Ja a casa seva i tal, i clar, això donava ja una, o sigui, una, no sé com dir-ho. Jo vaig veure allà una, diguem-ne, transmissió per part seva d'una persona que està en pau, si mateix, que ho transmet. I al cap de 3 dies moria envoltada del seu marit i els fills. A casa, no va estar ni hospitalitzada. Clar, això dius, bueno, això evidentment, discomprensivament, sortosament, hi ha algú que diu que sí, potser passarà ja, però que clar, és molt excepcional, molt excepcional. Per una gran edat, per una família immediata, molt, molt, molt conformada, diu, caram, no? Quina sort, ha tingut una mort com es mereixia, perquè és una persona realment fora de sèrie. Bé, això és l'experiència que acabo més immediata, també de familiars més propers, per sort, diguem-ne, ningú ha tingut una malaltia greu abans de la mort, etcètera. Per sort, els meus pares van morir, van anar a dormir un dia i els van despertar. No, no havia patit, no va. Bé, això com una part més de testimoni personal. Aleshores, la xerrada d'avui, a part de potser experiències com del Ramon, que ho veig la Paquita explicar, o com la del Víctor, de la seva vivència, que realment era, diguem-ne, molt a prop del mort, era pensar cadascun com ens ho plantegem això. I pensem, no hi pensem, que ens fa por. Per tant, una mica, que això pogués donar ocasió, doncs, a que personalment, a vegades en un grup, doncs, per divisió de vida, poguessin parlar amb tranquil·litat i veure com cadascú ho vivim. No? Llavors, les reflexions sobre que hi hauria tota una part sobre, dins d'aquest procés previ, com ens preparem o com els últims anys de la nostra vida poden ser, i això els que ja estem, diguem-ne, més a cop dels 3 anys també ens ho hem de plantejar molt seriosament,
com voldríem tenir aquests últims temps de la nostra vida, no? Com la meva, de les meves documentes tesis, és com podem tenir una mort digna, una mort humana, no? I com també la podem triar. Hi ha tot un tema important que em sembla a mi, no? Perquè hi havia unes reflexions que ara les faré molt, molt breument, apuntaré molt breument sobre això de la mort digna, que no té res a veure, com diuen, no és un assassinat, jo penso que no, com és la llei de l'eutanàsia, que està molt criticada per part d'avui, molts la jerarquia oficial i tal, no hi ha, parlem-ne, perquè això és un tema personal, un tema social i un tema també teològic. I a nivell personal, la qüestió personal és dir, aviam, jo tinc dret a decidir com vull morir, com a persona humana. L'altre nivell seria el nivell més social. La mort és no solament la mort meva, personal, sinó l'entorn de la família, els que em cuiden o no em cuiden, totes les relacions humanes, amics, etcètera, etcètera, la qüestió que, diguem-ne, ens influeix, no? Si és mort, el que camí més íntim que tinc, això realment m'afecta molt, eh? M'afecta també directament, potser si es mor de repent més o no, però bueno, si es mor a poc també, no? Vull dir que... Però és una qüestió també com a, dic, social, com a societat. Perquè, bueno, cada cop allarguem més la vida, com deia aquell company meu jesuïta, amb molta gràcia, diu, a la infermeria, diu, no allarguem la vida, estem retardant la mort, que és diferent. Eh? I ara que ens haguéssim tingut que morir fa 7 o 8 anys, però clar, a base de pastilles, a base dels mitjans que tenim, etcètera, etcètera, anem aguantant. No? I a més hi ha un tema que em sembla molt curiós, que quan parles amb segons quins del món sanitari, alguns personalment estarien molt d'acord amb totes les prevencions que inclús la llei marca amb l'eutanàsia, la dita eutanàsia. Per altra banda, recordem que eutanàsia, etimològicament vol dir bona mort. No és un assassinat, no té res a veure. L'assassinat o un suïcidi és una persona que no vol viure i normalment està lligat a un problema psiquiàtric, no? I per tant, atenta contra la seva vida, per entendre, no? L'altre és un senyor que realment jo he viscut prou, no vull ser carregós ni a la família ni a la societat, però això té un cost, eh? Cost que al final hem de fer entre tots, eh? Tota la part de residència geriàtrica, que la porta més anys, bueno, doncs això que passa. No hi haurà aquí una solidaritat també des del punt de vista humà, que diu, no? La meva vida perquè ha de ser millor que la d'una altra, perquè al final això també és un problema de la gent més adinerada, perquè es pot pagar una residència que val 4.000 euros perquè no sé què, aquests poden estar més ben atesos i els altres no li puguin a casa, etc. No? Això, ho reflexionem sobre aquesta repercussió social, econòmica i humana de tota la qüestió. I després la qüestió teològica. Això és clar, aquí hi ha un tema que és clau, els creients, que diem, la vida l'hem rebut de Déu. Doncs, sí, evidentment, és un do, l'hem rebut de Déu. Però com la utilitzem i com pensem o volem que sigui el nostre final? Si la vida és un do de Déu, aquí moltes de les idees que he anat pensant i que aquí us transmeto venen del company Xavier Meloni, no? Ell diu, hem rebut la vida de Déu, és un don, doncs per què no arribar a una edat X, no parlem de 80, 85, i sobretot ho diu de cara, que és la reflexió que m'ha fet molt també, de cara als companys jesuïtes i a la gent que som xèrit. Aquí hi ha una diferència molt important. Una cosa així, una sèrie no té una vinculació directa amb una persona, amb una família i tal, eh? I per tant, però tot i així seria un tema també
que la família pogués parlar amb tranquil·litat de temes, no? Però nosaltres podem tenir l'opció de dir, mira, jo crec que ja he fet el que tenia que fer la vida i ara em preparo per aquesta última part. De la manera que després ha apuntat, no? Perquè lliuro aquest lloc que he rebut, el lliuro a Déu i ho vull fer de manera conscient, de manera voluntària, de manera que sigui un donar gràcies a Déu de lo que he viscut, de lo que ell m'ha donat i que per tant ho retorno tal com m'ha donat. Un acte voluntari, no imposat ni per cap llei, ni per cap, diguem-ne, grup mèdic, perquè tampoc no vull viure artificialment. I curiosament, trobo contradiccions ara mateix a la nostra infermeria, que una de les infermeres diu, però si no serveix de res medicar a les persones de 85 anys, perquè l'efecte és poquíssim, no? No? Però aleshores, perquè els somets a sense sal, no, perquè la sal, escolti'm, pot ser que visqui més alegrement i tranquil·lament amb gent que vulgui, i pugui morir més feliços. Clar, és que, no? I resulta que algunes d'elles diuen, realment, no entenen, és a dir, no estan d'acord amb aquest tipus de perllongació de la vida, quan hi ha, la vida de si, de persones que hi ha física i mentalment estan no sabem on. Això a mi m'impressionava molt, no? Aquell gran professor, aquell gran tipus, quan es diria no sap on és, que a més segur que pateix, no sap? No sabem què pateix i com ho pateix, però segur que pateix aquella persona. No? Tenim dret a mantenir-li la vida, no? Jo dic, a vegades, potser en comptes de cuidar-los, no els estarem maltractant, forçant-los a viure més del que voldrien. I dic, clar, no, però ui, jo no. I després resulta que aquell mateix amic, un company d'infermeria, està d'acord amb l'eutanàsia. El responsable de l'infermeria diu, sí, però jo no li puc administrar la pastilla. No, jo no puc dir allò, per treure'm la consciència, dir, aquí tens la pastilla, però tens és cosa teva. Això no és bastant, no sol encontrar que pot ser una mica, no sé, un dibuix cínic, no sé, no, perquè així jo no col·laboro amb, I llavors alguns companys, això sí, m'ho van dir a l'enfermeria, què van fer? Bueno, alguns ja grans van començar a deixar prendre la medicació. Aquesta que és pel cor, aquesta que és pel no sé què, ja us deixa de prendre i deixo el bloc de menjar. Però per una opció personal, no perquè ells haguessin pogut dir i haguessin pogut aconsellar, sinó per una opció personal. En aquest sentit, clar, jo remoro una mica el cas com així i nacs, no? El cas com així i nacs, un dia diu, ja feu el que creu convenient, si decideix un event una medicació del cor, doncs obriré, i al final d'un dia serà un bosc, una línia central, i anar per morir. Ja no sé si heu llegit, hi ha tot un llibre, pràcticament, que va fer ell, de tota la seva lluita interior, potser l'any anterior amb això, no recordo exactament, on parla de tots els seus dubtes, com ho sent, com va, diríem, evolucionant i no, veient-ho clar, no veient-ho clar, donant ajut a Déu, etcètera, de tot el procés li va arribar al final a decidir si sí, faig això, deixo la meva vida. No? Ho dic perquè això, que avui tant de no estar, després, bueno, no tot li vaig fer un entrenament oficial i tal, no? I no sé si és una altra persona que ha passat, però em refereixo que són, per mi, punts de referència per poder pensar-hi, per poder pensar cadascú de nosaltres. Perquè clar, hi ha una altra qüestió. Les residències, inclús les nostres, no? No, escolta, no es pot, no? És el màxim possible. Però viure sols perquè ni nosaltres mateixos ho fem a veure. Bé, amb el Covid també això ha passat un problema molt seriós, perquè
tocar-hi un rebastall, un sacsejament de tots plegats, no? No pots mirar el teu pare que està entubat, això és molt bèstia, no? Però això ens fa pensar el que passa normalment, no en tots, començant els més cristians oficials i amb la societat en general. Quan tinc l'avi, quan tinc no sé què, així em vaig a veure un dia, al cap de dos anys, el vaig a veure un cop a l'any, si pots. Ens els marginem. O sigui, la responsabilitat, entre cometes, més directa, la cedim a professionals. No, no, mira, és una forma de manar-se la vida. La majoria de les noies i nois de la tervella són gatins, mira, una vida i a més cal dir que extraordinàriament, diríem, les persones extraordinàries, que se'ls estimen, que quan mor un dels nostres companys se'ls ploren, perquè encara que estigués molt deteriorat, etc. Però nosaltres, bueno, sí, ui, és que tenim molta feina, no? Nosaltres que no som capaços de, perquè realment poder acompanyar-los com ho diem, tenim molta feina, és veritat, perquè segons quines edats s'has de cuidar a l'àvia i al net i a més, no? Nosaltres tenim molta. Però, tot plegat, doncs, potser s'hauria de pensar a dir com, com. Jo penso que d'aquí uns anys, no sé si és gran o què, però 30-40 anys, parlaran del maltractament que fèiem a la gent gran. Tenim-los aparcats en residències. Perquè alguns estan tristos, els van a veure, estan morts en vida. No? Segurament diran això. I segurament hi haurà aquell lloc per ben morir. Hi haurà establiments, però no s'hauria d'altre, és un bar, clar, que tenen calés, persones o matrimonis que decideixen ja deixar de viure i van allà i escoltem, al final la marxa tranquil. Això jo penso que és un tema social que anirà avançant. No? Aterrant a nosaltres, bueno, jo penso que hi hem pensat en el nostre propi món, que l'objectiu seria una mica el que deia abans, no? Com pensem o afrontem la pròpia món, no el món dels estimats, sinó el propi món. Ens fa por, tenim molts dubtes, més aviat alliberament, la nostra ciutat, doncs, d'una banda, doncs, té molt la vida, i tal, i d'altra banda, deixa morir de fam a molta gent, no? Però hi ha cultures molt diferents, com per exemple Mèxic conviu amb la mort, és a dir, i tal, doncs només els dies de tots sants, allà més festa que nosaltres, per Pasqua, per Nadal, no? I els nanos juguen amb els calaveretes i no sé què, i van allà a veure el seu... mengen allà els cementiris i tal, fa una gran festa, eh? Clar. O si no, alguns afroamericans, aquelles cultures afroamericanes que estaven als Estats Units, no? Que eren un alliberament, no? Era com una cançó, When the Saints, bueno, era això, quan els sants marxin, ja, ens han alliberat d'aquesta presó de la vida, de tot l'esclavatge, eh? O sigui, feien una gran festassa, no? Una gran festa. I a altres cultures, diguem més, o les africanes, no? Les africanes eren fora a casa i allà estan allà i estan i venen tots els familiars i tal, o sigui, aquí es fan les garrifances algunes persones africanes com veuen aquí com ràpidament quedaven tanatòria de deuda, saps? I què passa, no? Ens creiem, des de ser cristians, això que hem projectat ara, no? De que si vivim, vivim amb el Senyor, si morim, vivim amb el Senyor. Ens creiem això, encara que a les exèquies, doncs, no, l'orcan i llegim un d'aquests textos, no? Jo sóc la resolució de vida, per tant, la mort és un trànsit i és un trànsit a una altra cosa que no sabem, però realment confiem en Déu i tal, ens ho creiem. O això no acaba de funcionar. Frases també, per alguns exemples, no? Cristians, no? Sant Francesc, no? La germana mort, o el Teigar, no?
parla de l'antropogènesi, això, anem tots cap a una humanitat i tot l'univers cap a una aquesta progressió i tal, això està escrit en planes magnífiques, un dia del de llarg que us recomano, tot el procés que ell feia de pensar en quan ell s'havia de triar, perquè les cèl·lules del cos van, com això fos una font de creixement interior, de creixement, una expressió que ve a dir com podem anar sent més humans i més persones amb el decreixement del nostre cos i el sentir-lo com a tal i poder oferir a Déu. Bé, bueno, jo no tinc senyal que no tinc massa temps ja, simplement volia d'alguna manera suscitar tots nosaltres aquestes reflexions o altres que poguéssim tenir en torn, ja dic, no són el amor, sinó les nostres últimes etapes de la vida, com la podem viure, com ens podem ajudar, com com volem nosaltres reflexionar, sinó preparar-nos, no? Aviam, si no es fa tanta por, si, evidentment, ja dic que és diferent, no? Però dels cèl·lics i de les parelles, però els mateixos parelles, no? Que ens puguem ajudar a que tot sigui menys dolorós, més humà, més digne, no? Vull dir l'amor digne, no? L'amor digne, no? Són decisions són gens per ajudar-nos a que tinguem no solament una vida, sinó una mort digna i humana. Que puguem ser conscients, que ens puguem convidar, si és que pot ser, evidentment, no puc provar el nostre final, però si és que pot ser, doncs, pugueu fer així. I pugueu donar testimonis, com a cristians, de que la mort és un trànsit. Això no és una cosa. Res més, ho deixo aquí. Gràcies. Sí. Sí. Bueno, meu, no dic que no tingui a veure amb això, però és un altre tipus d'experiència, eh? Seria una experiència de la proximitat de la mort. Hi ha un escrit meu que no sé si us ha arribat o sí. Faig un petit resum d'això. És a dir, primer una mica la crònica. Em va cridar la germana d'un capellà, el Damià Bustamante, Sánchez Bustamante, em va cridar que el seu germà estava bastant malalt, tenia problemes urinaris, estava a l'aliança i que a veure si podia anar a veure-li, potser portar-li la comunió. Vaig anar allà, em vaig posar totes les caretes i totes les capes de l'estella. El Damià, optimista, no, estic molt bé, ja la comunió no, però arriba a casa i ja tapa. Al cap de dos dies la germana em truca i diu, escolta, el meu germà té Covid. I dos dies després em diu, el meu germà s'ha mort. Aleshores jo, que ja al sentir que tenia Covid, vaig estar una mica a porta d'altre del meu quarto, a partir d'aleshores va dir, això va seriosament, no? Ell va morir el dia de l'Assumpció, fins a l'agost. I el 22 d'agost, jo una febrada immensa, vaig anar al cap del Manso pensant que, bueno, que em donaria alguna cosa i tornaria a casa, i el Manso a l'ambulància, al clínic. Doble pneumonia, em truca el superior, això està molt greu, no sé quantos, i jo vaig a veure el dia següent, i jo vaig dir que em portés el testament vital, em va donar totes les solucions i benediccions possibles i em va quedar allà sol, a més, també aïllat, perquè en temps del Covid estava totalment aïllat. Al costat hi ha un senyor gras, diabètic i ja sabem que una mica alcohòlic, que el van ingressar, tenia molts problemes, i es diu, vostè creu alguna cosa? No, jo no hi crec en res, no, res. Se van portar unes intensives i no, estava allà. Això seria
el context. Jo havia passat situacions greus i molta superació. Jo havia parlat moltes coses, vaig tenir l'accident a la cama, vaig portar un transformador. He estat a Bolívia quasi 40 anys, vaig portar un transformador i se'm va esclatar un tros de ferro aquí a la cama. He tingut coses greus, no? Però no un perill de mort. I de repent hi ha una situació on un està allà, doncs és diferent, és diferent. Tots sabem que som vulnerables i mortals, però una cosa és saber-ho i l'altra cosa és experimentar-ho. I aleshores, de sobte, què passa? Desapareix el passat i el present. Et trobes completament sol, física i espiritualment i psicològicament. Com nul, tot ha desaparegut tot. No? Davant un futur incert, com una mena de túnel fosc. On t'estic, on vas? No? Què hi ha al final? El buit? El no res? Un enigma? Tota la vida passada és com una mena de pel·lícula que passa ràpidament, no? I que s'esborra. I hi ha, això ja no és experiència meva, però hi ha un text del Runner que jo havia conegut, ho cito alguns, que se l'espera saber. Diu ell d'una manera bastant poètica, no? Ell va escriure quan tenia 80 anys, eh? Però jo tinc 91, a mi encara és un. Cuando los ángeles de la muerte hayan eliminado de los espacios de nuestro espíritu toda la basura vana a la que llamamos nuestra historia, ¿no? Toda la historia de una cosa para escombrar. Cuando dejen de brillar y se aplaguen y se apaguen todas las estrellas de nuestros ideales con las que nosotros mismos, por nuestra propia arrogancia, hemos adornado el cielo de nuestra existencia. Cuando la muerte cree un vacío enormemente silencioso, nosotros creyendo y esperando, hayamos aceptado tácitamente este vacío como nuestra verdadera esencia, entonces, este vacío, según el texto, la presencia de Dios, aleshores, diem, davant d'aquesta situació, diem, és el moment on la fe aporta una cosa que ni la ciència, ni la filosofia, ni els metges poden aportar. Els metges preparen per viure, però quan la persona està greu, no saben què dir. Aleshores, aquí comença la fe. Aleshores, aquest enigma, aquest buit, diríem, es converteix en un misteri. En un misteri d'amor entranyable, misericordiós, perdonador, creador, el Pare de Jesús, el Pare nostre. Aleshores, les expressions o les vivències més fortes de la fe cristiana comencen a rotllar. Jesús esdevé l'amic, el germà, la llum, la vida, la porta cap al Pare. L'esperit es manifesta com vida, llum i amor. Per tant, no estic sol. El Senyor és amb mi, m'acompanya sempre. I per tant, aquest moment jo vaig viure com un moment de viure el misteri de la mort i resurrecció de Jesús. Morim, però morim en mans de Déu i ressuscitem. És com la Pasqua, participant de la Pasqua. La vida eterna, el cel és la trobada amb Jesús. Per tant, aquest corredor fos no és un corredor fos, és el Senyor que ens ve a trobar. Ens trobem amb el Senyor que ve a trobar-nos. L'esperit que ressuscita Jesús en ressuscitarà també a mi. Aleshores, per exemple, dir al Pare Nostre, com el diem a la missa, dir al Pare Nostre, que uno diu, però el trobaré. Trobem diferent. L'Ave Maria, també. El Glòria, el Credo, dir el Credo, quan saps que et trobaràs amb aquest misteri del Pare, el Fill de l'Espírit Sant, ja ho sabem, no? Ho coneixem, diguem,
estudiat. Però una cosa és saber-ho amb el cap i una altra cosa és viure amb el cap. Tot té un sentit nou, tot és el mateix i tot és diferent. Doncs la pregària és, per una banda, donar gràcia de la vida, l'altra banda, demanar perdó i posar-se en mans de Déu. A les teves mans, Senyor, encomano els meus peus. Aquella pregària d'exercicis pel mas, Senyor, recibir, aleshores té una força, és una tesila sentat en un dia que fa el cel, allà a les muntanyes, tot això, trobant-te allà. I aleshores també una cosa que vaig fer, però està clar, em quedava moltíssimes hores sol allà, de silenci, en fi, molt ben tractat, els metges, infermeres, tot això. Però vaig recórrer la meva vida i em sembla que això també és una cosa interessant. La meva experiència, la família, la infància, la joventut, la meva vocació a la companyia, els anys de la companyia de Jesús, no havia viscut el treball, com a professor, o sigui, a Catalunya, a Bolívia, quasi 40 anys, tot ha passat, no? Però és, tot això es converteix en una experiència, no? Un Moisès davant de la barquista, Déu està allà present. I aleshores home es pregunta, per què hem fet de la mort un tabú? Això no es pot parlar. La televisió, doncs, són les morts víctimes de la guerra, de la Covid, o un accident, però això és mala sort, han tingut alguns. Però hi ha prova d'un company nostre que havia fet un estudi sociològic i que havia demostrat, després de molts estudis, de molts anys, que el 100% dels catalans es moren. La gran investigació no es triva per Madrid o això, però Catalunya sembla que sí. No és que Catalunya no. Bé, per què vivim com si la mort no existís? Per què vivim tan distrets en les mil coses de cada dia? Per què no orientem la vida en estimar i servir els germans? Aleshores, després d'uns dies que estava jo així, sobtadament em diuen, no, estàs molt millor, estàs molt millor. L'oxigen, em fregava jo, em treu l'oxigen, em torna el meu testament vital, hi ha molta gent que pregava per mi, i entraríem en el tema de la pregària, com diuen això, la pregària de petició, amb torres que hi dugues a la carrega, la pregària de petició forma part de la Bíblia i de la tradició, no? Molta gent que pregava per mi. I aleshores vaig a l'infermeria de Sant Cugat, a estar allà 15 dies, i de la veritat, l'experiència que vaig tenir allà va ser molt bona, francament molt bona. Jo, d'aquella infermeria, no tinc cap imatge negativa, sinó molt bona i molt agraït, molt bona. Vaig repetint allò del salt, no? Jo m'enfonsava a les aigües de la mort, ja bé, m'ha salvat. I està clar, em demano què vol ara el Senyor de mi, perquè, està clar, a Bolívia hi ha una expressió que diuen la llapa, que seria aquí com la torna, no? Un compra formatge i et donen coses més, no? O costelles, donen... Doncs jo tinc l'impressió que tinc la vida de torna, ara, no? Una torna, no? Com puc ajudar els altres amb la meva experiència, per tant, això que faig ara forma part de la torna, no? El Ximo García Roca, que és un capellà de València, que també va tenir Covid, diu que acabar el que hem de fer és humanitzar Déu i divinitzar la humanitat. Humanitzar Déu, que Déu no quedi allà lluny, sinó que quedi aquí. I divinitzar la humanitat. Té una dimensió més forta. No hem de tornar a la normalitat d'abans, sinó convertir-nos a una vida nova. Fratelli tutti, laudato si, tots som germans i germanes, el Senyor és el nostre pastor. I a Bolívia hi ha una expressió que a mi m'agrada molt, que popular, perquè acabava una xerrada de cristologia, una senyora al final em va dir, de padre, en resumen, Diosito nos acompaña siempre. Però, clar, això és ja... Això ja és el sumo, no?
Per tant, tant si vius com si mors, jo cito en el segon any. Sí. Això és la visió de la vida i això. Bueno, jo he preparat un testimoni molt personal, la veritat, però no sé si us ajudarà. A mi m'ha ajudat molt preparar-lo. I doncs el compartiré amb vosaltres. El llegiré perquè ho faré millor, eh? Perquè si no m'enrotllaré i no deixaré de dir les coses importants que vull dir. ¿Vale? Bé, doncs, primer de tot, quan ho he dividit en unes parts, primer una mica explicar qui sóc jo, perquè hi ha gent d'aquí que no em coneixeu, la majoria ho coneixeu, però sí. Com va anar la malaltia del Ramon, que era el meu marit, que és a partir de com he viscut l'experiència. Aquesta experiència, o sigui, quina és la meva experiència sobre la mort, la meva experiència personal, què m'ha portat, i llavors, bueno, una mica veure si la mort és una tragèdia o és un alliberament, i, com, i finalment com penso jo que ens hauríem de preparar o per afrontar la nostra pròpia mort. Val? Doncs jo ja em coneixeu, el tinc petit, em coneixeu, fa 3 anys que estic jubilada, jo he treballat com a metgessa durant 42 anys en un hospital, vull dir, penso que això és una cosa que ha marcat una mica la meva vida. Fa 8 anys que va morir el meu marit, tinc 3 fills i una neta i tinc un fill amb síndrome de Down. O sigui, això ho remarco perquè penso que forma part de la meva vivència actual sobre la mort. És un fet important, no? I actualment vivim tots dos junts, val? Vivim ell i jo. El Ramon, el meu marit, era una persona forta, sana, mai havia fumat, i als 60 anys li van diagnosticar un càncer de pulmó. Ja metastàsic, d'un origen genètic, i des del primer moment van dir que no es podia ni operar ni es podria curar. Tenia 2 opcions, que era fer un tractament més estàndard en quimioteràpia o entrar en un estudi amb uns fàrmacs nous, que eren experimentals, que no sabien què podrien aportar i què podrien, fins on podrien arribar. Cap de les 2 opcions la podrien curar, això li van dir des del primer dia, sinó que el que farien seria allargar la seva vida. Bueno, va tenir la sort de que va poder fer aquest tractament nou, perquè era fàcil, consistia en prendre unes pastilles al dematí i al vespre i no tenia cap efecte secundari. Això li va permetre poder fer una vida normal amb molt bona qualitat de vida durant els 3 anys que va viure. Treballava, cantava, anava a la muntanya, feia el... seguia fent la seva vida i prenent les pastilles, bueno, fent tot el seu procés intern, però la vida era aquesta, no? Als 3 anys se li va escampar cap al cap i llavors va ser quan va començar el final. Va durar molt poquet, va durar uns 3 mesos i va començar a fer la radioteràpia i llavors va anar empitjorant la seva qualitat de vida, que va lluitar fins al final perquè fos el màxim de normal. Ell sempre deia amb normalitat però amb humilitat. Volguem dir, no cal tampoc, volguem dir, aquí no passa res, jo sóc un... No, a mi això m'agradava, no? La normalitat amb humilitat. El final final de la vida va durar una setmana només, podríem dir, i, bueno, i ell havia deixat preparat el seu enterrament i el seu recordatori, ho havia deixat tot preparat. Bueno, la meva experiència sobre la mort. La mort realment en la meva vida ha estat molt present. A la feina, per descomptat, a la família, han hagut molts morts, als pares, als cunyats, tiet, un germà meu, he viscut moltes morts, n'he acompanyat moltes també, algunes molt properes, no? I alguns amics també. Vull dir que a la meva família la mort, bueno, és viscuda bastant com a la vida, no? La majoria d'aquestes morts han sigut unes morts anunciades, vol dir unes morts darrere una malaltia, però algunes també han estat sobtades, no? Per un accident de muntanya, per una mort sobtada... Vale. No és el mateix viure una mort per la qual t'has pogut preparar que una mort sobtada. I això és molt important. En el nostre cas vam poder preparar-nos durant 3 anys.
vam anar incorporant a la vida quotidiana, a la vida normal, aquesta incertesa de la malaltia sense cura, amb un final anunciat però incert en el temps. Jo crec que aquí una cosa a destacar és la incertesa, no? Tenir una malaltia amb un final és una incertesa, és aprendre a viure amb aquesta incertesa, que no sabem quan durarà, quan serà, com serà, etc. Però la vam anar incorporant a la nostra vida normal. El Ramon va iniciar un treball intens sobre la malaltia, primer, i sobre la mort, també, però sobretot centrat en la malaltia. Va fer un creixement espiritual molt gran. Va buscar bibliografia, va contactar professionals de l'espiritualitat, va fer retirs, va començar a fer meditació i va crear un grup de meditació a Santa Maria que encara segueix funcionant, no? Al seu costat jo anava creixent espiritualment també. Un altre aspecte del procés, a part aquest del creixement, va ser el compartir. Ell ho va viure molt natural i va compartir molt. Ens ho anava explicant. Ell va començar a escriure una llibreta, totes les seves experiències, les seves vivències i tal, però les compartia, amb mi, per descomptat, amb els fills, amb la família, amb els amics i sobretot amb el grup de revisió de vida. Però sempre així, com he dit abans, sense heroïcitat, no? Volem fer la heroïcitat aquesta de voler fer veure que no passa res, no és veritat, passava. I bueno, això que va començar a escriure totes les seves vivències i les experiències. Què m'ha portat a mi això? Me n'he adonat, això, bueno, ara són reflexions molt personals meves, me n'he adonat que ell liderava molt la meva vida espiritual, no? Jo em deixava portar i estava d'acord, evidentment, però no havia de decidir, jo decidia altres coses, no? Em faltava, vaig haver de començar a decidir moltes coses per mi mateixa, per descomptat, inclús moltes coses que fan referència a la meva vida de fe. Volia decidir com volia viure jo, què volia fer, vull dir, això ha sigut una experiència, va ser una descoberta per mi, val? Un altre sentiment és que, malgrat tot, vam estar uns afortunats de com va anar tot, de com ho vam poder viure tot, aquesta sensació de malgrat tot pensar que hem estat uns afortunats. Un sentiment, he tingut sempre un sentiment de gratitud, justament per això, de com vam poder viure tot i com va anar. Em sentia malament perquè, en el fons, jo estava pensant que jo tenia la sort de quedar-me amb la millor part, que la vida seguia, que jo podria quedar seguint, gaudint de la vida, gaudint dels meus fills, que jo em podria refer. I això em va fer pensar si això era una valoració de la vida o, no sé, com un acte d'egoisme, no ho sé. Però és veritat que jo pensava això. El seu testimoni de vida compromesa m'ha esperonat a comprometre'm. Ell sempre deia, quan em jubili em presentaré per president de l'ACO. I això ho deia sempre. I, bueno, pues, arrel, bueno, i això a mi, dintre de les meves possibilitats, pues, m'esperona doncs, a anar fent. No? Arrel de la seva mort, la nostra filla diu que ha deixat de creure. I realment no sé com afrontar-ho. Em sap greu perquè penso que ell seria capaç d'haver-ho fet. Em fa por morir, o sigui, com ho veig, em fa por morir, però sobretot em fa por morir per tot el tema familiar i de com deixar el meu fill, no? La càrrega que deixaré els meus altres fills. Tot això ha afavorit. És veritat que ha pogut afavorir algunes converses respecte a aquest tema amb ells. I també em fa por morir-me per deixar-me de gaudir de la vida, em fa por. Llavors, una altra experiència important és que jo havia planejat un final de vida amb la meva experiència laboral, els meus coneixements, les meves teories idealitzades. Jo havia planejat un final de vida que parlaríem,
que al final que parlaríem, que ens despediríem, que parlaríem del futur, que em donaria les seves últimes paraules, però va ser tot al revés. L'última setmana ell no va parlar, jo tampoc vaig parlar, ja havíem parlat molt bé, però no va parlar. Això encara actualment a vegades em fa reflexionar de pensar si vaig fer bé, si vaig fer malament, si li havia d'haver dit més coses. I em fa reflexionar novament de com la vida se'ns escapa als nostres plans. No? Nosaltres planegem que farem una cosa i les coses van d'una altra manera. No? I això em fa pensar molt, no? De dir, jo havia pensat una cosa ideal i no ho va ser. També em fa pensar la importància de respectar el que els altres volen, no el que necessiten. I què vol dir acompanyar? No? Que acompanyar vol dir això moltes vegades, no? Què necessita l'altre? Callar. M'agradaria parlar, que em digués, doncs, bueno, el vaig acompanyar. No? Bueno, m'ha fet pensar, m'ha fet aprendre tot això. Sobre si l'amor és una tragèdia o un alliberament, realment l'amor sobtat o l'amor inesperat és una tragèdia. Això és així, no? Vull dir, un procés de malaltia que porta a la mort no deixa de tenir una part de tragèdia, no? La malaltia és una tragèdia, una mica. Però, com diu la paraula, és un procés i et permet fer un procés per preparar-te, per tenir una bona mort. I aquest procés sovint al final de la vida, la mort porta un alliberament, perquè normalment sol ser un procés llarg, dur, però clar, t'hi has pogut preparar i quantes vegades tots hem dit, no? Bueno, tant de bo, és el que tocava morir-se, és un alliberament, però clar, si t'hi has pogut preparar és una altra cosa, no? Això. Respecte a com creiem que ens hauríem de preparar per la mort, jo crec que és un tema molt complicat. Vull dir, de totes les coses que vostè diu, realment és un tema molt complicat, no? Com he dit abans, en el fons jo pensava, mira, jo em quedo, però vull dir, no? A mi se'n va, però jo em quedo. És difícil pensar en la mort pròpia. Imaginar que el que ha passat o està passant amb nosaltres ens passarà a nosaltres mateixos, jo penso que és un tema molt difícil. Potser és important no ocultar-la, com hem dit, és important parlar-ne, és important normalitzar-la, fer-la present a la vida, pensar-hi, però és un tema complicat. Des del punt de vista pràctic, jo crec que és molt important el tema, això que sempre diem, resoldre tots els temes que ens preocupen, no? Al pensar en la mort hem de pensar molt en resoldre tot el que ens preocupa, no? Temes logístics, qüestions que ens han quedat pendents amb les altres persones, allò que m'agradaria arreglar, que si se'ns acosta la mort, que si no tinguem res que ens faci patir d'alguna manera. Jo penso que això és molt important, és un tema important, no? Això vol dir estar en pau amb nosaltres, estar en pau amb els altres, no? I si hem d'arreglar alguna cosa organitzativa, doncs també preparem-la, per què no? No? Vull dir, el de fer els testaments, el de no sé, deixar les quan... Jo penso que això també, no? Però crec que només ens hi podem preparar per aconseguir una bona mort, una mort en pau, des de la vivència espiritual més íntima. No? Bueno, això m'ha portat a mi a rellegir escrits dels que va fer el Ramon. I rellegint escrits d'ells, he vist que fins dos mesos abans, quan definitivament va empitjorar, ja que ja li havia passat la malaltia al seu cervell, no va començar a escriure sobre com preparar-se per aquesta mort que ja era tan imminent. Abans escrivia més sobre la malaltia, sobre la mort possible, incerta, però llavors va començar a escriure sobre la mort imminent. Llavors, he apuntat uns punts i llegit, Vull dir, ell deia, bueno, explicitava que no sabia com ho havia de fer. Deia això, tothom em diu que m'he de preparar, que ens hem de preparar, diu, però això com es fa? Com es fa això de preparar-se per la mort? Diu, deixar fluir la situació sense massa plantejaments racionals, deixar fluir, no cal pensar-hi tant. Potser no hi he de pensar,
potser no s'hi ha de pensar massa. Diu, tornar a posar-se en mans de Déu. Déu no m'ha donat un càncer, deia. El càncer m'ha vingut. I el que Déu vol és que visqui aquesta situació d'una determinada manera. Déu pateix la malaltia amb mi, al meu costat. El que he de fer és descobrir què espera Déu de mi. En un altre moment diu, descarrego davant Déu la meva angoixa. Ell s'interessa per nosaltres, sóc de Sant Pere. Aquesta és la resposta que li va fer un amic amb ell, dient-li, com ho fas per calmar la teva angoixa? Ell va dir, descarrego amb Déu la meva angoixa, perquè sé que ell es preocupa de mi. Ho vaig entreveure que en endavant podria dir, el Senyor és la meva roca i la meva força, sabent ara sí què és el que deia. Abans només ho intuïa. I ara jo em pregunto, podem passar per aquesta experiència quan no sentim la mort tan a prop com ell la sentia? Jo vaig compartir tot aquest camí amb ell, però crec que encara no estic preparada per la meva mort. Moltes gràcies.365 reflexions dels Mossos de Montserrat per una vida més plena, una per cada dia. Bueno, doncs, anem amb una mica de retard, cosa que no és tan habitual a l'art. Ara,